Tenim l'absis de la Seu d'Urgell, que és una de les esglésies del conjunt catedralici d'Urgell. No és la catedral, és una de les esglésies a les quals s'accedeix des del claustre. En l'absis el que sí que m'agradaria destacar és aquí sota el Crist, aquest registre d'aquí amb la Mare de Déu amb la corona. La Mare de Déu que amb la mà avalada sosté una corona. És una iconografia original, es coneix aquest i un altre exemple a Conques, Santa Fe de Conques, d'aquesta iconografia tan particular que no és la més corrent de la pintura romànica catalana, però és molt original. És la corona de la vida i és també la Mare de Déu com a intermediària, expressa doncs això, la corona de la glòria de la vida, d'arribar a la vida eterna. La iconografia de l'absis també és particular perquè a la volta hi ha un Crist, però és un Crist dret. Habitualment a l'absis hi ha un Crist en majestat, assegut en majestat. Aquí el tenim dret, perquè és una doble iconografia, o sigui, és tant l'ascensió com la vinguda triomfal de Crist a la fi dels temps. Les dues coses. L'ascensió perquè està dret, i aquesta segona parusia o segona vinguda de Crist a la fi dels temps perquè té el tetramorf, és a dir, els 4 símbols del tetramorf al voltant. A sota tenim els apòstols amb la Mare de Déu, que aquí tenim Andreu, els noms estan escrits amb la creu, Pere amb les claus del regne, Maria, que hem dit amb la corona de la vida, i després Joan l'evangelista i Pau. Pau sempre s'inclou, Pau, que és l'apòstol dels gentils, sempre s'inclou en aquests col·legis d'apòstols que són com l'església constituïda que acompanya aquesta visió, aquesta teofania que hi ha a la volta. A les voltes sempre hi ha una imatge de la divinitat.